Des de l'Ajuntament de Benaguasil continuem apostant per la formació i esta vegada ja ha tocat el torn a un curset dedicat a ajudar algunes famílies en l'administració de l'economia familiar. Es tracta del curset d'economia domèstica. Des de la plataforma Emprende estem organitzant este curs d'economia domèstica destinat a tota la població. L'objectiu principal és ser eficaç i eficient amb el pressupost que compten, un pressupost acotat, en el qual mitjançant aquest curs el que tratem d'ensenyar és a maximitzar ingressos i a minimitzar els gastos. És a dir, destacar que és aquests gastos obligatoris i importants que tenim que realitzar i aquells gastos que són superflus o no obligatoris o innecessaris que podem fer en el dia a dia en el nostre pressupost. I estem presentant el curs d'economia domèstica destinat a persones pues, que s'han volgut apuntar pues, per a estudiar el gasto que tenen en casa, pues, com estan els ingressos, els gastos, a dependre pues, coneixements sobre com gestionar el hogar, com gestionar una família o hasta inclús un negoci i bueno, pues, valorar quins són els ingressos, quins són els gastos, que deu de ser lo prioritari, quan mos queda com a colchón després per a poder gastar pues, en temes de roba, en temes pues, d'accessoris, etc. Què destinar a, diguem, als aliments, què destinar pues, a temes diguem, de col·legi. El curset no sols va tractar temes de gestió de l'economia, sinó també mètodes per augmentar els ingressos, com la búsqueda de treball i la elaboració de currículums, estudis de préstecs responsables o la gestió de beques per a educació. A més, com a altres cursos que creiem que anem a poder desenvolupar, és un curs de manipulador d'aliments. Havem fet diverses edicions ja, però considerem que és molt important pues, que la gent puga obtindre el carnet de manipulador per a treballar en qualsevol lloc, pues, des d'una fruteria, des d'una carnisseria, pescateria, un bar, un supermercat, que tinguin que manipular aliments. I la veritat pues, que has d'ara estan tenint molt d'èxit, creiem que és important per a les persones perquè s'apunten i el demanden molt. I bueno, anem a tractar de ficar en marxa este curs una vegada més pues, per a donar un servici des de l'Ajuntament de Benaguasil a tots els ciutadans i ciutadanes de Benaguasil. Des de les regidories d'Igualtat i Benestar Social asseguren que no tan sols es continuaran fent cursets d'aquest tipus, sinó que s'intentaran posar en marxa nous cursets per als habitants de Benaguasil.